Bé, quan queden 20 dies per a la Corda de Paterna, el carrer Major comença a protegir-se per a la festa del foc més important del municipi. Durant dies, els operaris treballaran perquè els 70.000 coets que es cremaran a final de mes no afecten vivendes ni locals comercials. Montse Català ha estat a Paterna este matí. Els operaris treballen ja enreixant balcons i instal·lant les plaques protectores al carrer Major de Paterna. Una feina que s'allargarà durant tot el mes fins que arribi la desitjada Cordà, el diumenge 31 per a coronar les festes d'agost. En estos 150 metres de carrer es protegeixen mig centenar de façanes, tant de vivendes com de comerços que, com és habitual, seran els últims per a posar ixes proteccions per a mantindre l'activitat comercial fins a última hora. La nit del 31, 352 tiradors cremaran així 1.000 quilos de pólvora en poc més de 20 minuts. Femelles i coetons que ballaran així en esta cita del foc, que sobretot vol ser segura, tant per als participants com per al veïnat i els visitants en el carrer Major.